Gràcies. Gràcies, moltíssimes gràcies. Bon dia. Que bé estar a casa, la veritat. Quines ganes d'estar a casa. Baix el manto protector de la màtria. Perquè quan la pàtria brama, quan la pàtria trau els tancs al carrer, quan la pàtria apunta amb els fusells i els canons a qualsevol poble, és més necessària que mai la màtria. No només no a la guerra, no als exèrcits, no a les armes. Les úniques bales que no maten són les que no existeixen. I això és l'anar més enllà. I això és el construir màtria. Mireu, jo, els que me coneixeu sabeu que procrastine molt el fer-me les notes per als congressos. Miquel diu que sí, Paco també. I avui, gent de casa, correcuita, com sempre, he agarrat una llibreta, la primera que he pillat. I quan he arribat així, m'he sentat en la taula, i estava també el vicealcalde de València, no el veig ara, Sergi, estava ahí, i li dic, xico, quina casualitat. Dic, justet el discurset, les notes, que tinc abans era el del 5è Congrés d'Iniciativa. Que ja és casualitat, no? I ell m'ha dit, doncs posa-li un altre palet i ja tens el discurs per avui. 6 congressos. 6 congressos. Bé, doncs en la llibreteta posava en el 5è Congrés que el 2015 havia sigut l'any del canvi i que el 19 anava a ser el de la transformació, que anàvem a anar més enllà, no? Ja ho saps, ho ha dit Manolo, no? Les 7 plagues d'Egipte. Jo crec que no n'hi ha res que no ens hagi passat, toquem fusta de totes maneres. Temporals, ha nevat en Dénia, i s'han caigut torres d'alta tensió en Requena, hem tingut la dana de la Vega Baja, després ha vingut una pandèmia mundial i ara una guerra al vell mig d'Europa. I en tots aquests moments, sobretot en el de la pandèmia i ara el de la guerra, el ser humà se'ns està confrontant amb la nostra fragilitat. Se'ns ha posat un espill que ens evoca cada dia la mort i la por. I aquesta és la situació anímica en la que estem les persones, en la que està el nostre poble també. S'ha jugat més com mai la importància de la política. La dicotomia economia versus vida. Com si això tinguera algun sentit. Com si tinguera algun sentit contraposar l'economia a la vida. Com si l'economia no haguera d'estar al servei de la vida. Com si tot no fora inútil si no reivindiquem la vida. I ens ha posat també una finestra per a veure el futur. Ens ha mostrat lo important que és batallar contra les desigualtats. No és igual la pandèmia en una casa humil de 70 metres on viuen 5 persones que uno que viu a una torre de marfil i no deixa treballar tots els dies, no agarra el transport públic, no se juga la seva vida. No és igual. I ens ha fet recordar l'altra pandèmia silenciosa que està ahí, l'emergència climàtica, el col·lapse ecològic, les inundacions en Alemanya, la ona de calor en Canadà. Podria formar tot part d'una pel·lícula de ciència-ficció, el problema és que està ahí. I els morts per el canvi climàtic i el col·lapse ecològic estan ja ahí també. No s'hi comptabilitzen. Però si els telediaris obrigueren dient avui han mort tantes persones pel col·lapse ecològic, pel canvi climàtic, a lo millor començaríem a ser conscients, però també ens confronten la mort amb la desesperança, amb la fragilitat del ser humà, que no ens agrada veure, perquè si alguna cosa ens caracteritza el ser humà és precisament la negació de la mort, sobretot als éssers humans d'Occident, que estem comptats. I arriba el nostre congrés en un temps d'incerteses, en un temps de fragilitat, en un temps de tristor, però en un temps que necessitem respostes.
I clar, quan la por s'estén, creix el paradigma del nombre del padre, creix el paradigma de la pàtria, creix el paradigma de les banderes. No és casual que la guerra s'hagi produït en aquest moment, que la invasió s'hagi produït en aquest moment, en el que encara no hem acabat d'eixir de la pandèmia. El que es vol és tindre els pobles situats en la por. I no només a Ucraïna, que és l'agredida, sinó a tota la resta, que se sent fràgil, que té incertesa, que té por. Se semblen molts estos temps de banderes, que al final, normalment, quan un blandix moltes banderes acaba trencant-li el cap a l'altre en el màstil. Ens semblen molt estos temps al segle XX, com si estiguérem condenats a repetir les històries. Fins i tot la pandèmia ha pillat quasi en els mateixos anys que la gran grip del segle XX. I en temps de guerra la primera víctima sempre diuen que és la veritat, però la veritat com a víctima i la mentida com a assassina, que se replica com mai a través de les tecnologies que ara tenim i que no existien fa un segle. I això ens confronta amb la guerra cultural que s'està jugant. I efectivament s'està jugant una guerra cultural. Amb gent cada volta més connectada i dissortadament, sembla, i paradoxalment, més desvinculada. Quan més connectats sembla que estiguem, més desvinculats estem. I aquesta guerra cultural només la guanyarem si posem damunt de la taula un element essencial que molta gent que ha parlat abans ja l'ha posat damunt de la taula, que és la fraternitat, que és el gènere humà, que és allò que el ser humà del ser humà és germà. Només amb el sentiment comunitari i d'agermanament guanyarem aquesta guerra cultural. Perquè construir Màtria, clar que és, anomenant els clàssics, millorar les condicions materials de vida. Clar que és millorar el plano objectiu, i això és el que fem des dels governs, i és la nostra obligació. Clar que és Màtria tindre serveis públics forts, potents. Clar que és Màtria tindre una sanitat sense barreres, que no mira colors de pell, que no mira la llengua que se parla, que no mira d'on vens ni a on vols anar, que no mira els negocis, que reverteix per al públic allò que sempre tenia que haver sigut públic. Clar que és Màtria millorar les ràtios en els col·legis. Clar que és Màtria que els xiquets no tinguin que penar si no porten el llibre a classe, perquè la seva família no pot pagar-lo. Clar que és Màtria contractar més professors i professores, contractar més personal sanitari. Clar que això és fer Màtria. Clar que és fer Màtria construir el sistema públic valencià de serveis socials, o triplicar les persones ateses en el sistema de dependència, o tindre una cobertura de renda valenciana d'inclusió com mai s'havia tingut, no només en la quantitat de gent que és destinatària, sinó també en les quanties. Clar que això és fer Màtria i millorar les condicions materials de la gent. I clar que és fer Màtria que les vivendes no siguin un bé per a especular. L'altre dia en Canàries li deien al president d'allí que a veure si feien com en València, en una manifestació que estava entenent, que la vivenda és un dret primigeni, sense el qual no pot haver dignitat. Clar que és fer Màtria les polítiques d'igualtat, les polítiques de lluita contra la violència de gènere, les polítiques de prevenció dels delictes d'odi, les polítiques que posen en valor la diversitat. Clar que és fer Màtria tindre clar que tenim dos grans reptes com a humanitat, que és la lluita contra el canvi climàtic i el col·lapse ecològic i la lluita contra les desigualtats. I això és el que hem de fer des dels governs. Però n'hi ha un altre plànol, el plànol subjectiu. Eixe que construeix majories socials, com molt bé dia Manolo. Eixe que se treballa des dels partits. Nosaltres, des dels governs, farem Pàtria en les condicions objectives. Però sou els partits, som els partits, però sou precisament la força
dels partits, els homes i dones dels partits, els que aneu a construir aquesta majoria social, el plànol subjectiu. La gent necessita uns ingressos, els necessita. Necessita una sanitat que l'opere, ho necessita. Necessita un col·legi de qualitat pel seu fill o filla, ho necessita. Però la gent també necessita esperança. La gent necessita alegria. La gent necessita sentir-se vinculada a l'altre. La gent necessita sentir-se segura. La gent necessita sentir-se agermanada. La gent necessita saber que no deixarem a ningú enrere. I això se fa a través del treball comunitari. I això és al final el que genera felicitat. Si no, com s'entén que en nom de la llibertat, en una de les comunitats autònomes com és la de Madrid, en la que pitjors condicions materials de vida tenen la gent senzilla, pitjors índexs de serveis públics té la gent per a garantir els seus drets, al crit de la llibertat, la gent és feliç. És l'única explicació que té. Com és possible que al País Valencià, en els temps de pandèmia, vam incorporar 15.000 persones al sistema de la dependència, malgrat el confinament, i la Comunitat de Madrid en va perdre 6.000, i després van i els voten. I només té una explicació, i no passa per les condicions materials, ni per les condicions objectives, passa per les subjectives. Esta partida l'estem jugant en el plànol subjectiu. I ahir és on l'hem de guanyar. La pandèmia, la guerra, la mort, lo comunitari, l'agermanament, l'alegria, l'esperança, la vida. La vida. Tenim la mort tots els dies davant i ara tenim que reivindicar la vida i dissenyar polítiques que recuperen la vinculació des del disseny de les cases, amb espais comunitaris, amb espais oberts, amb espais on la gent se pot ajudar, on se poden cuidar uns als altres, a l'urbanisme, amb ciutats que no tenen que estar fetes per a transitar, però no només per el cotxe, sinó que no tenen que ser uns espais on uno va d'un lloc a l'altre sempre en pressa, sinó que han de ser espais urbanístics de trobada, amb els usos del temps. Clar que tenim que tindre temps, per a no tindre que anar corregent sempre d'un costat a un altre. Tenim que treballar menys hores, per a estimar-nos més, per a tindre més temps per a la cultura, per a tindre més temps per a sentir la dignitat humana com a pròpia. I va des dels serveis públics, i va de participació de la gent en les decisions polítiques, va de sentir-se valorat, perquè només si les persones se senten valorades podem vèncer les amenaces que tenim ara mateix i se cerneixen sobre nosaltres. I posaré un exemple que és el tema de Bétera. Hem de condenar la ideologia que sosté, alimenta i empenta que 150 xavals vagin a agredir a un professor per la seva orientació sexual. Que ho facin amb la protecció de la bandera d'Espanya, de la bandera del seu país, diguem. Hem de vèncer la ideologia que els empenta, però no a d'ells. A d'ells els hem de rescatar. A d'ells no els hem de deixar enrere. Hem de fer en el plànol subjectiu el que hem fet en les condicions materials de vida. Quan diguem que fem la renda valenciana d'inclusió per a que ningú es quede enrere, també tenim que fer la batalla cultural sense donar a ningú per perdut. Ningú ser humà s'ha de donar per perdut. I amb les ferramentes de l'amo no deconstruïm la casa de l'amo. Això ens ho va deixar ensenyat Audre Lorde. I ara sembla que vulguem amb punitivisme, amb ostracisme, amb condenes a la persona, desmuntar la casa de l'amo. No, el que hem de desmuntar són les ferramentes de casa de l'amo. Per això també he començat aquesta intervenció dient no és només no a la guerra, és no als exèrcits, és no a la dialèctica que dona per bo que un ser humà pugui destruir a un altre ser humà.
I això és l'agermanament que ens ha de fer forts. I això és l'agermanament el que ens farà sentir-nos poderosos front a les oligarquies. I aquests xiquets de Bétera se senten poderosos amb una bandera agredint a un professor entre 150. Però vos assegure que és l'únic moment en què s'han sentit poderosos últimament, que estan perduts, que no se senten valorats, que no saben quin és el seu paper i el seu valor. Per això també necessitem un feminisme, un ecofeminisme inclusiu, que renuncie a les ferramentes de la casa de l'amo, que li doni un paper protagonista als xiquets també, que no estiga discutint quin és el subjecte del feminisme. El subjecte del feminisme és el ser humà, el seu benestar, la seva fraternitat. El subjecte del feminisme és aconseguir que la gent siga feliç, igual, lliure. Perquè necessitem complicitats de la gent del poble per a guanyar aquesta batalla cultural i per a seguir tenint majories socials. El patriarcat danya les dones, sí, ens talla les ales. I què hem fet les dones? Doncs inventem avions, o ens posem unes ales, i volem. Però el patriarcat també danya els homes, i danya els xiquets. Des del primer dia que a un xiquet se li diu sigues valent, els homes no ploren, has de protegir a la teva germana. El patriarcat també danya els xiquets, i és molt més fàcil posar-se unes ales que reparar un cor danyat. No podrem fer una revolució ecofeminista sense la complicitat dels homes. I aquesta batalla cultural s'ha vist en Bétera molt clarament. Les xiques amb la bandera de l'Arc de Sant Martí reivindicant la diversitat i la pluralitat. Ells amb les banderes espanyoles agredint a un professor. Què estem fent? Podem enviar la Fiscalia de Menors, podem fer tot el que vulgueu, però el primer que hem de fer és preguntar-nos què està passant, quin espai els estem donant. No deixar ningú enrere és no deixar a ningú per perdut. I aquesta és la batalla que hem de lliurar, per a que el seu element identitari també siga la bandera de l'Arc de Sant Martí i perquè la bandera espanyola, d'una punyetera vegada, també pugui ser identitària d'algo bo i no un màstil en què trencar-li el cap a l'altre. Per què no se senten identificats en la bandera de l'Arc de Sant Martí? Aquesta és la pregunta. I què hem de fer per a que se senten? Perquè al final la diversitat és un fet. No és un valor, és un fet. El valor és la pluralitat. I la nostra missió, aconseguir transformar els fets en valors. La diversitat en el dret a la pluralitat. En valors identitaris en la mesura en què agermanen. No en la mesura en què jo sóc una cosa o una altra, sinó en la mesura que aquesta altra cosa la compartisc amb tu i ens fa més rics i més feliços. Hem d'aconseguir que cada persona se senta en un lloc valuós en aquesta societat, que tinga l'estima suficient per si mateixa perquè se sent valorat per els altres. Per això necessitem unes polítiques, uns valors i un treball comunitari porta a porta, carrer a carrer, que li torne l'esperança, l'agermanament i la felicitat a la gent. Hem de fer còmplices, no gent que se sent amenaçada. I això val també per la transició ecològica. No podem fer aquesta transició ecològica si la gent se sent culpable, si la fem sentir-se culpable d'agarrar un cotxe, no d'un dia no separar la brossa. Hem de fer complicitats i la transició ecològica en aquest tema també hem de posar al centre la reivindicació de la vida. Quan estàvem fent el minut de silenci, no sé si us heu adonat, el silenci l'ha trencat un bebè, no sé quin de tots els que estan així. I no sé què heu pensat vosaltres. Jo el primer que he pensat és, perquè estàvem fent un minut de silenci per els morts de la pandèmia, per els morts de la guerra, perquè, com dic, la mort està present tot el rato. I jo he pensat, la vida s'obri pas sempre. I he tingut un sentiment d'esperança. La reivindicació de la vida.
perquè és molt més potent que la por, perquè la vida ens evoca, el riure d'un bebè o el balbuceig d'un bebè ens evoca l'estima, els afectes, l'alegria, el futur, l'esperança. I això ho hem de fer, com sempre, amb un somriure. I ara també en aquests dos cors, que m'encanta. Bueno, tot això, quan he vist així avui el muntatge, dic, és que hem millorat, eh? Que cosa. És de veres que la Modernor vos va dur mal d'esquena a vosaltres, que ho teniu ben... O sigui, poseu-li cadires, per l'amor de Déu, que si tenen que estar ahí tot el dia, sentats en mig cul, els pobres... El preu de la Modernor, per l'amor de Déu. Bueno, el cas és que, sí, humor també, val? Reivindiquem la vida, l'alegria, l'humor, la risa, perquè és el que conjura la por, ho hem dit moltes voltes en moltes campanyes. Amb les guerres, amb les pandèmies, ens volen amb por, perquè la por és un sentiment humà que te paralitza. En general, a tots els mamíferos, no? Un conillet quan té por se queda ahí agatxaet, no? I la por se conjura amb la risa, amb l'alegria, amb els afectes, amb el treball comunitari, amb el somriure que sempre ens ha caracteritzat. I comencem per els afectes i per el treball comunitari en iniciativa i també en compromís. Dia Àgueda que ens respectem, que ens tenim tot el respecte, i és cert. Però a més ens hem de tindre tot l'afecte. I això és la clau d'això. Tindrem-nos tot l'afecte, perquè Compromís és el millor que li ha passat a aquest país en les últimes 2 dècades, és a dir, en aquest segle. I aquesta troballa l'hem de mimar, l'hem de cuidar, perquè és una ferramenta que ha garantit el canvi polític i que ara se facin polítiques en aquest país que milloren la vida de la gent i que han posat la dignitat de les persones en el centre de la política. Així és que comencem també en casa nostra a treballar els afectes. I si me permeteu, vaig a fer-ho ja acabant, perquè crec que m'he passat de temps, però bueno. Anava a ser curteta, però no puc. Tenia moltes ganes d'estar amb vosaltres, però sabeu que han sigut uns temps un poquet complicats, no? Vull dedicar-li als 3 portaveus que ixen en aquest congrés algunes paraules. Paco, compartirem portavocía en el 2007, quan vam fundar aquest partit. Si no m'enganya, va ser el 20 d'octubre del 2007. Me'n recorde, no perquè tinc una memòria prodigiosa, que luego me critiquen, sinó perquè a més era l'aniversari de Miquel. Una té les tècniques de mnemotècnica, no? Bueno, era el cumpleaños de Miquel. En aquella sala poquet fosqueta, tot d'agrair que ens la deixaren en la Facultat de Geografia i Història, crearem este partidet, Iniciativa del Poble Valencià, com vos dic, una sala, érem allí poqueta gent, una sala fosca. Però bueno, ahí començarem. I ahí començarem Paco i jo a ser portaveus d'una cosa, com dic, xicoteta, que després, clar, veig així, tenim llums i tot, i màtries, mascaretes, sudaderes, és tot molt bonico. I m'ha que han batallat per posar en marxa este partidet. Després jo ja, també com a portaveu de Compromís, vaig considerar que era millor apartar-me de la portavocía, però m'ha que treballarem i recorreguerem pobles. I quasi érem una parella de fet. Tu eres policia, nosaltres érem quasi com una parella a la Guàrdia Civil, a tots els partits anàvem junts. Una parella de fet, no? Moltíssimes gràcies, Paco, perquè no s'entén este partit sense tu. Mireia. I la cosa se posa ja sempre més difícil, no? Mireia i jo començarem en un grup parlamentari allà per el 2007 de Compromís, Esquerra Unida, Compromís, etc. I la veritat és que no començarem molt bé, com sona. La cosa no comença molt bé.
I vam ser companyes de fatigues, novates, en un Parlament que acabem d'entrar. Ella, a més, havia estat en la mesa d'edat perquè era junt a Marina de les dues diputades més joves de les Corts. Tenies 23 anys, si no recorde mal. 23, a punt de 24, perquè es complixes en juliol. No m'enganyes. Que la memòria no me falla. I la Constitució va ser l'11 de juny del 2007. Bueno, el cas és que allí que allò no acabava molt bé, ens barallarem un poquet i a partir d'ahir anàvem juntetes sempre, tot lo institucional, anàvem juntes als actes. Al principi ens pensàvem que teníem que anar a tots els puestos que ens convidaren, després ja ens donàvem compte que no calia, que hi havia bodorrios d'estos horrorosos que organitzaven que no necessitàvem anar per sentir-nos allí insultats, quan aquí el Todoro... Bueno, te'n recordes? El primer que va fer Francisco Camps va ser, quan ens va veure a les dues, dir al fotògrafo de les Corts: ven, hazme una foto con estas chicas. Pues ho promet. Això, si algun dia escric això... Te'n recordes? Bé. I jo, tota contenta, puig al grup parlamentari en acabar allí el piscolabis. Entonces s'enyogaven els gossos en llonganisses, no? El piscolabis allí. I me puig al grup parlamentari i dic: estos van a perdre les eleccions. I me'n recordo la mirada de Pilar. Que no sé si Pilar alguna vegada vos ha mirat així seriosament. Pues eso. I me'n recordo la mirada de Pilar com dient: estàs atronau. I jo li vaig dir, dic, sí, perquè este levita. Este home levita. I quan més alt levite, més dur caurà. Al 2011, que ens donàvem per morts, ahí estàvem, i el 2015 va caure tot l'aparato corrupte i abusador del poder de Francisco Camps. I això, amiga meua, ho fem anar com pareixent dos agapornis, sempre juntetes també, no? I sempre, com diu el poema de Mario Benedetti, no? Mucho más que dos. Tu i jo sempre hem sigut i seguirem sent mucho más que dos, i gràcies per haver-me dit que sí a incorporar-te al govern valencià, que jo sé que n'hi ha regals que a vegades són un poquet enverinats, i la gran tasca que estàs fent ara al front d'una de les conselleries més importants del govern, que és la que té que pilotar el canvi climàtic amb el teu equip. I Miquel, i aquesta és la part més difícil, no? Miquel ha sigut mestre meu des que vam començar a militar. Ahir n'hi ha sentat un altre, Sergi. I després n'hi ha molts més en la sala, no? Quan ja vam eixir de les joventuts i tot això. Miquel és aquest centrocampista, se deia abans el centrocampista, no? Miquel és aquest centrocampista que defensa sense pegar patades en la canilla i que quan ataca sempre ho fa donant joc. És dels grans centrecampistes, dels de veritat, dels que veuen la jugada, dels que veuen com pot vindre el gol, però no xuta el gol. Sempre li la deixa la pilota a un altre perquè xuta un altre. A mi m'ha donat totes les pilotes sempre, per a que xutara gol. D'anàlisi afilat, de discurs racional i brillant, que sempre ens sosté a tots i sempre fuig del protagonisme. Amic sense el qual no entendria ni la vida ni a mi mateixa, ni des de luego la meva història. Gràcies, Miquel.
I per acabar, els que assumireu la direcció d'aquest partit, els que seguireu en la direcció, no només els portaveus, sinó en la direcció, també els nous portaveus, només, ja sabeu que no soc molt de donar consells, això, no? Però dues coses. El dia que afluixeu un poc, fiqueu-se una cançó de Manolo Díaz, que els meus pares tenien en casa en un disc així xicotet, que deia «La juventud tiene razón, hay que seguir luchando». I després una altra de Llach. Vegeu que per les referències musicals l'edat que tinc està ja desvelada, no? Una de Llach que forma part del viatge a Ítaca, perquè això que fem nosaltres al final és un viatge, no? Sempre amb l'horitzó Ítaca. Heu d'anar més lluny, més lluny dels arbres caiguts. Tindre sempre present que no vos heu d'aturar. Heu d'anar més lluny també del demà, que ja s'acosta. I quan penseu que heu aplegat, heu de trobar camins nous, noves sendes. Jo és l'únic que vos puc dir, que sentiu aquestes dues cançons o llegiu el poema de Cavafis si algun dia vos tremolen les cames i que teniu tot un partit d'homes i dones darrere, tot un projecte polític amb compromís darrere i la majoria social que ja anem fent. Així és que bon viatge als dirigents que al vostre poble sou fidels. Gràcies.